mateix estic amb una persona que em pot ajudar molt a parlar del que va passar fa més o menys una setmana. Àlex Tous, què tal, com estàs? Molt rebé, molt rebé. Cansat, no m'agrada la pluja. A mi tampoc, l'odio. I a més no a més... O sigui, m'agrada l'hivern, a l'estiu no. Exacte. Bueno, fa molt... Molesta, ofèn, ofèn moltíssim. En fi, Àlex, a veure si em pots ajudar. A tu et sona Àngel Morán? Sí, clar. Et sona molt? Per què? La informació que tinc jo és que abans treballava a Tugeis, que ara és com mig influencer, influencer wannabe. Bueno, no, és... És un Relacions Públiques. Ah, vale, un piat. Sí. Molt bé, és de Mont-roig. Sí. I la setmana passada va fer una festa temàtica, havia d'anar tothom vestit dels 2000, per celebrar els 24 anys. Correcte. Tu vas assistir-hi? Jo vaig anar-hi. Vas anar-hi, però jo la foto que he trobat no t'hi veig aquí. Persones que hi van anar. En Luke Loren, què més, aviam? La Xenia Casado. Xenia Casado va assistir-hi. Sí. L'Alèxia d'Eufòria. Algunes noies de Campotades, etc, etc, etc. Com t'ho vas passar? Com va anar aquesta festa? Va estar superguai, la veritat. Oi? Ja ho semblava. Bona música, superben organitzat. S'ho va córrer que t'hi cagues, l'Àngel, la veritat. Puto amo. Bueno, és que la veritat és que les fotos feien molt de goig. Currazo. Com també feien molt de goig els socis. Hi van anar tots i la veritat és que es van vestir molt bé. Aquí els tenim, per ordre, començant de dreta a esquerra. Tenim en Pau Joan Miquel, en Genís Cargol, en Teo i en Kel. Els tenim aquí tots molt ben vestits. Això per mi és completament irrellevant. Em sap greu pel teu amic que va fer 24 anys. La festa no és gens important perquè lo important i on comença tot el gossip està aquí. En Genís Cargol podria tenir nova nòvia. El dia de la festa, de la festa de l'Àngel Morán, on tothom va anar vestit dels 2000, en Genís Cargol publicava aquest vídeo. Per si ens esteu escoltant i no podeu veure el vídeo podcast, bàsicament és ell abraçant de forma carinyosa a una noia. Noia que, pobreta, jo m'imagino que volia ser anònima, però si vas als vídeos saps el buscador que està baix? Sí. Surt el seu nom i el seu cognom. Ja està, no? Pobreta. I a més, si tu entres als comentaris, en veus un teu, Àlex Tous, aviam si, si els podem posar als comentaris per aquí. L'altra, em va millor l'altra foto, aviam si la podem posar en un momentet, perquè l'Àlex Tous em sembla que va comentar ara sí, niso. Home, està feliç. Jo a mi m'alegro que els meus amics siguin feliços. I per què està feliç? De què està feliç? Bueno, per què deies tu ara sí? Ara sí, perquè ara el veig més content, més centrat, una miqueta, no? La teva nòvia comentava guapos. Guapos. Ara perquè vam estar junts a la festa. Vau fer una cita de quatre. No, home, no. Hi havia moltes més parelles. Són parella, doncs? No, no parelles. O sigui, no sé si són parella, la veritat. Van venir junts a la festa i molt romàntics, però no sé si... Jo no els vaig voler preguntar. A mi m'ha arribat que a la festa van tenir actituds molt carinyoses, actituds que podrien confondre's amb, evidentment, doncs, parella. A veure, hi havia més de 100 i pico persones a la festa. Mm-hmm. Si portes una persona que no vols que se sàpiga, doncs no la portis a aquella festa, no suposo. No, o sigui, nòvios com a tal, no. Crec que no, no. Perquè no els hi vaig preguntar i no ho sé. Però, no. Si estaven allà pim-pam, ballant... Bueno, romàntics. O sigui, tenim l'exclusiva mundial de que Genís Cargol està festejant oficialment amb aquesta noia misteriosa del vídeo. Tenim l'exclusiva mundial. Exclusiva mundial. Genís Cargol podria estar festejant amb la noia misteriosa del vídeo. A partir d'aquí, jo he fet la meva investigació, evidentment. I sabem, jo no posaré fotos d'aquesta noia perquè és una... no és influencer, no és personatge públic, és públic a tot arreu i li hem vist la cara en el vídeo d'en Genís, però tot i així crec que de moment no toca fins que no ho formalitzin. La informació que jo tinc d'aquesta noia és que té un dels noms més sexis que existeixen, que és Gina, que és càncer, va néixer el 12 de juliol. Opa, tres dies, ens tenen tres dies. Del 2002... Quin any va néixer en Genís? Genís 2001. I que és amiga d'amigues.
s'han conegut gràcies a amigues d'en Genís, no? Ella compartia grup d'amigues amb amigues d'en Genís actual i a partir d'aquí s'han conegut. Ella és una noia bastant presumida, tenim la seva última foto aquí, que jo he volgut retallar per respectar la seva privacitat. M'agrada tant, això. Bueno, en aquesta foto, Genís Cargol no li ha comentat res. He de dir que Genís és el típic nòvio poc suportiu, si és que són nòvios, perquè no li fa like a tot, i per mi això és inadmissible completament. Però ara mateix estic entrant al seu Instagram, el d'aquesta noia, i veiem que en una foto del 25 de febrer del 2024, ell li comentava OOTD. Com veieu, aquesta informació és completament irrellevant, no li interessa absolutament a ningú. No he vist res més de carinyós. Només veig que tu també la segueixes. Jo la conec. La conec d'abans. Ens podries dir, doncs, en quin moment comença aquest vincle entre ells dos? No tinc ni puta idea. Quan es van conèixer, doncs? Ells dos? Jo què sé. Això no ho sé, quan fa. Ja fa deu fer, perquè si el porta a la festa... O sigui, jo la són coneguts ja fa temps. Jo la Gina la conec perquè és la germana d'una amiga meva. De qui? De la Martina Hunter. Martina Algaró. Bueno, són germanes. Vale. Bueno, és un dato. Però la conec per això, bàsicament. És un dato més. Ens quedem amb això en quant a en Genís, de moment. No sabem si són nòvios. Suposo que el següent pas ja és acabar-ho de formalitzar, perquè m'imagino que presentar al món a la teva, al teu ligue davant de 100 persones ja és una manera de formalitzar-ho molt. Crec que fan bastant bona parella, que enganxen molt. Són monos. Que són molt macos. La teva nòvia diu que ella és molt maca, molt simpàtica. Sí. Me n'alegro moltíssim. Per altra banda, he estat investigant la vida sentimental de la resta de socis. Sembla que anem malament, eh? Digueu, a veure què, a veure què. Aviam, doncs mira. A veure si encertes algú. El Pau Joan Miquel. El Pau Joan Miquel, l'última informació que teníem d'ell és que estava amb Laura Escanes. Jo vaig tenir un error molt gran. I és que el dia que ho van deixar, jo vaig fer una exclusiva mundial dient que eren nòvios. I aquell dia justament ho deixaven. Ja no estan junts, they are not together anymore. Recordem que la Laura Escanes ara està amb una persona de l'equip de La Travessa, de l'equip tècnic de La Travessa. Per tant, Pau Joan Miquel ara, en principi, no té res seriós. Fake or true? Què ha volgut dir fake, aquesta mirada? Fake. No té res seriós. Vale, llavors és true. No, estava pensant. Sí, tens raó. Vale. En Teo, l'última informació que jo sabia, que jo tenia d'en Teo, abans que ell marxés a Austràlia, o sigui, pots comptar, és que estava festejant, no sé si nòvios, però estava festejant, amb, puc dir el nom, de fet? Digues. Amb la Violeta. Amb l'Aitana. Sí, bueno, sí, crec. No diré Aitana perquè és una broma que trobo que és una mica misògina. Senzillament és una noia amb cervell, perdoneu. El Teo és el Teo. I llavors, clar, van marxar a Austràlia i jo vaig començar a veure que aquesta noia, la Violeta, que és una noia que fa vídeos en castellà, que la coneixem perquè van fer una cita junts a Clímax. I llavors van com començar... Bueno, van fer veure, perquè ja estaven una mica junts. Va començar a fer vídeos com de Heartbreak. Com volem dir, ens hem deixat clarament perquè ella està a l'altra punta del món. Sí, més o menys. Ara, en Teo publicava fa poc un vídeo dient "Así es como miro a la persona que me gusta, tal". Què en sabem d'ell? Li agrada algú? Clar que no. No li agrada absolutament ningú, oi? Tothom. Ok, o sigui, ell en un semàfor on verd és completament solter, amber és tinc alguna cosa però no gaire seriosa, i vermell és tinc nòvia. És green. És super green. Super green. I ja per últim, i el que em sembla un misteri impossible de resoldre, més que res perquè no m'accepta Instagram, no sé què té en contra meu, en Kel. Jo en Kel fa una setmana o dos vaig enviar-li una sol·licitud a Instagram. Molt probablement no l'hagi ni vist. No me l'ha acceptat. No, t'ho dic no en sèrio. No l'ha vista i no és res personal. No conec a tio que li peli més les xarxes socials. Ai, em deixes més tranquil·la. Home, Berta, per favor. Tu creus que si li importessin no s'hagués obert ja un perfil, seria el més famós de tot Catalunya? També és veritat. I li pela. Però clar, té com aquesta aura misteriosa que no acabes de saber mai res d'ell, a part que és d'Olot i que forma part dels socis. Bueno, és molt bon xaval. No saps res més d'ell? Sí. 2001? Bueno, ell és 2000. Ell és 2000... Ell, en un semàfor, quin color tindria? Verd. It's green. M'has mentit en alguna cosa durant aquesta secció? No t'he mentit en res, no t'he mentit en res. T'ho dic en sèrio, t'ho dic en sèrio. T'ho dic en sèrio. Jo crec que, de fet, has donat massa informació. No, és el que hi ha.
Doncs mira, de moment aquesta és tota la informació que tenim. Green. Ah, no, t'haig de preguntar una cosa. Tu que estaves en aquesta festa, a part d'en Genís i la Gina... Ai, que bé que queda, Genís i Gina. Alguna cosa que va passar? Algú més es va hemorrejar? Amb algun famós... Que tu veiessis, ja sé que t'hi fixes zero. Que m'hi fixés o que ho veigués, la veritat és que no. Res interessant, res més enllà d'això. No, és que m'ho vaig passar superbé, no tinc ni putíssima idea. Vaig jugar amb uns bebès, els vaig ajudar a fer plastilina. Ah, hi havia uns bebès convidats a la festa? Sí, ah. els fills de la cosina de l'Àngel. És l'únic raro que vaig fer a la festa, que vaig veure, uns bebès. Doncs aleshores no ens interessa. Jugant a plastilines. No, el Genís els hi va fer una flor molt maca. En aquests nens? Sí. Bueno, és igual, això no és interessant. Jo només volia gossip. Jo els hi vaig fer boletes. Ok. Gràcies per la informació. Fins aquí em va sorprendre també, perdona, i amb això ja acabo, que hi havia Luke Loren. Bueno, perquè es porten amb l'Àngel. Ja del Campillo. Haurem de convidar l'Àngel un dia. Porteu-lo quan vulgueu, si ell viu aquí al costat, també. Bueno, doncs això farem. Lofties, si voleu recuperar tot el contingut del Loft, podeu mirar-nos a través del videopodcast de Spotify o al TikTok i Instagram d'Eva.